Jose Antonio Agirre eta Luis Companys lehendakariak elkarrekin erbestera abiatu ziranean, La Junkeratik gertu, Pirinioak zeharkatuz, mezu argi bat utzi ziguten ondorengo belaunaldiei. Gure borrokak partekatuak dira. Beraz, parteka dezagun ere askatasunerainoko bidea. Amb aquesta via piranenca, com ja han dit els companys, el que farem serà reclamar l'atenció de la comunitat internacional per aquesta causa justa del dret d'autodeterminació dels pobles. No aconseguiran que desistim, perquè comptem amb la força de la gent, disposada a continuar caminant i a superar obstacles per fer el cim. Con esta movilización conjunta vasco-catalana queremos remarcar nuestro compromiso ciudadano de colaborar y sumar fuerzas en ese camino hacia la plena soberanía. Unim il·lusions des dels dos costats dels Pirineus. Il·luminem el camí de la llibertat. Somiem amb un futur millor i, sobretot, lliure.